Hola, sóc l'Adam i us explico la disfressa de robot. El cap és quadrat, té dos antenes que són per sortir i a la panxa té una pantalla de planetes que canvia quan vol. Té 8 botons de colors. Vermell desapareix, taronja entra a la pantalla, verd travessa les parets, blau per anar més ràpid, groc per volar, negre per apagar i engegar, verd fosc caminar, lila parlar. Té uns pantalons llargs de Sant Martí, de vegades porta sabates o botes taronja. Quan fa fred porta guants de 3 colors, verd clar i fosc i blau clar. És molt xula.